RAS ha fet un pas més aquest dijous per donar cobertura social a aquelles persones en situació d'extrema vulnerabilitat social, sobretot pel que fa a la manca d'habitatge. La sessió plenària del mes de juny ha donat llum verd a l'aprovació d'un fons d'habitatges de lloguer social en situacions especials i d'emergència, el reglament d'accés, la constitució d'una mesa tècnica que en valorarà la seva adjudicació i la creació d'uns ajuts específics al lloguer d'habitatges de titularitat pública municipal. Totes les formacions han vist amb bons ulls la mesura i han defensat la necessitat de dur-la a terme per donar resposta a les necessitats actuals de la població. Per aquest motiu hi han votat a favor. L'oposició, però, ha lamentat que arriba massa tard. És una problemàtica que viene sucediendo desde el año 2008, que si sí es cierto que ustedes han intentado hacer, llegar a acuerdos con bancos y hacer muchas cosas i que, y que bueno, sea por la razón que sea incluido probablemente el, las dotes de de negociación no han podido llegar, pero eso no impedía el que en un momento dado una regulación como esta, es decir, del de nuestro pon, nuestro propio fondo de vivienda social pudiéramos haber hecho una regulación de estas características. És important tenir un registre d'aquestes característiques, com és important també el seu reglament tot i que, com ha dit la companya, la senyora Peinado, l'Ajuntament es desperta tard, no? Ho fa quan a la ciutat hi ha moltes, moltes famílies a l'espera d'un habitatge i d'un ajunt de lloguer en situació d'emergència. No és d'ara, és des de l'any 2008. L'equip de govern ha defensat que les polítiques d'habitatge han estat sempre una prioritat en la seva gestió. Portem molts anys treballant en política social d'habitatge, recordar també que en aquests moments tenim un parc de lloguer, un parc públic de lloguer de més de 950 habitatges amb preus que oscil·len des de 50 a 450 euros al mes, per tant estem, tant de bo poguéssim tenir-ne més, eh? però la realitat és aquesta, més estem gestionant un parc d'habitatges de mediació de 850 habitatges, per tant tenim, hi ha moltes famílies de la ciutat allotjades en habitatges de públics de protecció oficial o privats que l'han posat en el servei de mediació. Tot el que aquest Ajuntament dedica amb concepte de polítiques d'habitatge, eh, d'ajuts eh, relacionats als pagaments de subministrament, d'ajuts relacionats eh, amb el tema d'habitatge, convenis que té no sé, amb el col·legi d'advocats o convenis que té amb altres entitats de, de bonificacions i del propi cost del personal, perquè evidentment, eh? O sigui, a vegades hi ha diners, però a vegades, i moltes vegades som una, som una empresa, entre cometa, prestadora de serveis i per tant hi ha persones, oscil·la la quantitat de gairebé 1.700.000 euros any en temes de política d'habitatge. Tant PSC com Iniciativa han reclamat més implicació de la resta d'administracions per lluitar contra aquesta greu problemàtica. El ple de l'Ajuntament s'ha posicionat a favor de preservar i mantenir el Col·legi Professional d'Advocats de Terrassa en perill de tancament a causa d'un avantprojecte de llei del Govern Central que preveu un únic col·legi professional per província o per comunitat autònoma. Si la llei avança, els ciutadans s'haurien de desplaçar a Barcelona per qualsevol contenció, gestions relacionades amb la justícia o la defensa de drets fonamentals. Només el Partit Popular ha votat en contra la proposta presentada pels altres tres grups. Cap justificació ni raó existeix per suprimir aquest col·legi. El col·legi d'abogat respon a la necessitat de la nostra societat civil, de la ciutat, i la defensa i serveis. La delimitació territorial mai ha sigut arbitrària i així ha sigut confirmat per al Tribunal Suprem. Aquesta obsessió malaltissa de recentralitzar-ho recentralitzar, -ho, recentralitzar -ho tot. I per tant, perquè aquí jo no sé on hi ha l'element de l'estalvi, no? estem parlant d'una organització privada amb voluntat de servei públic. Aquest avantprojecte va molt més enllà de l'àmbit professional que li és propi, ja que afecta una de les realitats que atribueix capitalitat a la nostra ciutat. La singularitat històrica dels 83 anys de trajectòria del col·legi que li atorguen un innegable paper protagonista... És una proposta amb una finalitat única i exclusiva, que és de criticar el govern del Partit Popular, i que fa referència, i la prova més evident és la intervenció del senyor Manel Pérez, a situacions que no s'han produït encara. Fa referència a situacions que no s'han produït encara, en certa manera, a política ficció. El Col·legi d'Advocats de, de Terrassa fa 83 anys que treballa a la ciutat i l'any 2007 ja va rebre la medalla d'honor per la seva tasca social. També col·labora amb l'Ajuntament en alguns serveis de la Casa Galèria, la intermediació hipotecària o l'orientació en la propietat horitzontal, a banda del servei d'orientació jurídica o la gestió del torn d'ofici que presta assistència gratuïta als ciutadans. El ple ha aprovat l'adhesió a l'acord de la xarxa de ciutat i pobles cap a la sostenibilitat per un aire més net. Totes les formacions amb representació al consistori Terrassenc han donat suport a aquest document que pretén la millora de la qualitat de l'aire i la necessitat d'impulsar mesures de caràcter estructural i de forma coordinada amb les diferents administracions i institucions. L'acció s'emmarca en la declaració per part de la Comissió Europea del 2013 com a Any de l'Aire. Forma part d'un procés per adoptar una nova estratègia per la qualitat de l'aire i preparar noves propostes per millorar-la. Es constata, en resum, és que la contaminació atmosfèrica és una problemàtica que està principalment associada a l'actual model de mobilitat, que el principal factor causant eh, d'aquesta són els carburants i en concret eh, el dièsel i que les línies principals de solució han de passar necessàriament per promoure doncs, una mobilitat Uh, més sostenible. Terrassa disposa des de l'any 2007 d'un pla d'actuació per a la millora de la qualitat de l'aire i que ja va començar a revisar l'any passat per a la seva actualització aquest 2013. Aquesta tasca es farà coincidir amb la revisió del pla de mobilitat urbana i del mapa estratègic de Soroll, ja que el problema de la qualitat de l'aire a les aglomeracions urbanes, igual que el del Soroll, està causat principalment pel trànsit de vehicles. Fins al moment, 17 ENS locals s'han adherit a l'acord de la xarxa de ciutat i pobles cap a la sostenibilitat per a un aire més net. El ple reclama la millora de l'accessibilitat a la Comissaria de Policia Nacional a Terrassa, al carrer Valdric. En l'actualitat, i després dels primers graons des del carrer, hi ha una plataforma elevadora que no s'ajusta a les prescripcions tècniques i no és útil per a tothom. Una moció de Convergència i Unió gairebé aprovada per unanimitat, excepció d'un dels apartats que el Partit Popular ha rebutjat pel llenguatge utilitzat, tot i estar d'acord amb l'esperit de la proposta. Propuesta de resolución para la accesibilidad de la Comisaría de Policía del Estado Español a Tarrasa, Cuerpo Nacional de Policía, de toda la vida. No somos nosotros los que jugamos con las palabras, en absoluto. Lo he dicho claro, lo he dicho repetidamente, y sí, reiteradamente, para que no haya mala interpretación de que es la Comisaría del Cuerpo Nacional de Policía, no la Comisaría Local de Tarrasa, que se puede entender que es la Policía Local, perfectamente. Además del encabezamiento que ya he comentado. Reitero, no se desvía la atención, nosotros estamos de acuerdo con el espíritu. Los esfuerzos políticas. que es preocupen per Terrassa, som capaces de posar-nos d'acord i jo no sóc eh, persona susceptible de ser confosa amb l'equip de govern, eh? Doncs per intentar solucionar un problema de Terrassa quan la solució del problema està fora de la ciutat. Els condicions pressupostaris no són una excusa eh, per posar en normativa i en accessibilitat un equipament. Doncs exactament el mateix raonament haurien d'aplicar-lo vostès al govern de l'Estat en el cas de la Comissaria de Policia Nacional a la ciutat de Terrassa, perquè si no, acaba donant la sensació que aquí s'és molt exigent amb administracions que governen forces polítiques que no són la pròpia i, en canvi, quan parlem d'administracions que governen la pròpia força política, el nivell d'exigència passa a ser tot un altre. Dic que anem pel bon camí, i la proposta de resolució penso que és n'és una mostra. La llàstima és que no tots els grups ens hem pogut hem estat capaços doncs d'anar a una i d'arribar a consensos. I sap greu que discutir sobre el valor de determinades paraules quan en realitat el que estem parlant és de que tots els ciutadans i ciutadanes tinguin els mateixos drets sembla absurd. L'única moció aprovada per tots els grups de l'Ajuntament ha estat la que contempla fer una anàlisi per part d'Hisenda i Serveis Generals per planificar pels pròxims 10 anys les necessitats i millores de la policia municipal. Convergència i Unió, que ha presentat la proposta, ha aconseguit que s'estudi la reubicació del personal de més edat i la renovació progressiva de la flota, depenent del pressupost, entre d'altres millores, per garantir l'efectivitat del cos local de policia. L'Associació Cultural de la Gallineta ha intervingut al ple d'aquest mes per demanar la dissolució del grup d'intervenció especial de la policia municipal per la seva actuació en els fets que van tenir lloc el 12 de maig del 2007 i que van finalitzar amb la detenció d'una noia. Just abans del ple, el col·lectiu Solidaritat Antirepressiva de Terrassa ha convocat una roda de premsa al Raval de Montserrat per explicar la campanya Mònica Absolució, Gia Dissolució. Els seus integrants denuncien que la noia, membre dels moviments socials de Terrassa, va ser agredida injustament per dos policies i que per aquest motiu demana la seva absolució en el judici que tindrà lloc el proper 4 de juliol. En aquest cas, els agents implicats al·leguen que els agredits van ser ells. L'Ajuntament suspendrà de sou i feina els agents implicats en abusos de poder i tortures en cas de ser condemnats? Se'ls obligarà a retornar el sou rebut mentre treballaven i esperaven el judici? I demanem en primer lloc, un posicionament públic i clar de l'Ajuntament de Terrassa mitjançant una moció o una altra fórmula concreta que no quedi en retòrica buida contra aquestes actuacions policials violentes i l'assumpció d'una acusació particular contra els agents acusats en tots els casos. L'actuació dels empleats públics està subjecta a la llei i a la normativa d'aplicació que fixen clarament les sancions a aplicar en cada cas i una d'elles és l'existència de sentència ferma. Els delictes i les faltes estan perfectament tipificats i establertes les sancions a aplicar. El posicionament de l'Ajuntament és clar en relació a la violència il·legal, tingui l'origen que tingui, i així s'ha demostrat en múltiples ocasions. La funció principal de la policia és la proximitat i sobre ella es construeix el model de seguretat pública local a Terrassa, un model d'interrelació i col·laboració amb els ciutadans i les associacions i organitzacions públiques no s'ha no atribuït cap funció de repressió política a cap unitat de la policia municipal. Només faltaria. La campanya impulsada per Solidaritat Antirepressiva de Terrassa ha recollit un miler de signatures de suport. En aquest sentit, s'ha pronunciat iniciativa per Catalunya Verge que en un comunicat lamenta que sis anys després encara no s'hagin resolt judicialment les imputacions. En el document, la formació desitja que sigui possible l'absolució de la Mònica i que en el seu cas es prenguin les mesures disciplinaris contra aquells membres de la policia municipal que puguin ser declarats judicialment culpables d'irregularitats, abusos i o actuacions violentes. no es podrà tornar a circular per la Rambla i no es canviarà la política de mobilitat sostenible. Així ha contestat el govern, el Partit Popular, arran d'una proposta en la qual es demanava establir nous horaris i condicions perquè les motos i els vehicles privats poguessin tornar a passar per la Rambla. I fer una actualització general quan així requeren les circumstàncies, quan així tengamos que facilitar i fer fluir el tràfic al resto de vies, en els trams que així considerem. La circulació lliure en hores punta, és difícil de, de justificar eh, aquestes franges amb algú que no és resident de la ciutat, ja ho serà complicat per als mateixos residents. Si ho féssim ja flexible segons les necessitats, el caos pot ser eh, espectacular. Per solucions de mobilitat que contribueixin a la millora de la qualitat de l'aire, a la disminució de la contaminació acústica, que aposti per un ús eficient de l'energia, per l'increment de la seguretat viària i que facin de Terrassa una ciutat més habitable i més saludable. La proposta de mesures pal·liatives i preventives que vostès ens, ens fan avui eh, diuen que ens canvien el model de mobilitat. Vostès creen confusió i, a més a més, suposa una amenaça a la seguretat dels vianants i els, que les persones que utilitzen la Rambla. Per tant, repeteixo, eh? no creiem justificat un canvi sobre el model general que defineix les condicions de circulació actuals de la Rambla. Jo crec que això és més clar que l'aigua. L'Ajuntament tampoc instal·larà càmeres de seguretat al parc de Vall Paradís, tal com ha demanat el Partit Popular. Aquesta és la tercera moció per millorar la seguretat després de proposar càmeres a la plaça de Catalunya i al Parc del Nord en els dos plens anteriors. No puc evitar de reiterar el que ja hem dit en altres intervencions en aquesta mateixa sala, Terrassa i Catalunya també, constituïm un territori raonablement segur. Les càmeres de vigilància col·locades en una plaça pública o en un espai públic tenen o suposen una afectació directa als drets i llibertats de les persones que la freqüenten i que hi passegen. Una decisió com aquesta ha de respondre al principi de proporcionalitat i a l'existència d'un risc real per a la seguretat de les persones. El Partit Popular ha insistit en que el vandalisme i l'incivisme és un dels problemes de la ciutat que l'equip de govern no vol afrontar i ha amenaçat amb la reiteració de les seves mocions. L'Ajuntament de Terrassa destinarà aquest any una partida de 350.000 euros per finançar 19 projectes de cooperació al desenvolupament promoguts per les ONGs i entitats solidàries de la ciutat. Els diners provenen de l'1% dels ingressos directes previstos en el pressupost municipal. El ple del mes de juny n'ha fet l'aprovació amb l'acord unànim de tots els grups municipals. En una època de crisi que tants neguits i renúncies causen al nostre entorn, no podem oblidar aquelles persones a les quals aquesta mateixa crisi els afecta de manera més profunda i els priva del més necessari i imprescindible per a la seva vida. Cal atendre les persones que pateixen les conseqüències de la crisi i la pobresa, tant sigui a casa nostra com als països del sud. Destacar i reconèixer en aquest sentit i penso que és important fer-ho el dia d'avui, la important tasca que desenvolupa la nostra ciutat, tant les ONGs com les entitats solidàries, que de fet es materialitzi i s'articula en tots aquests projectes que subvencionen des de l'Ajuntament i que després amb, el, amb les seves justificacions ens doncs, comprovem la seva, la seva execució. Per tant, el nostre vot favorable i insistir, aquest és un Consell que ha de servir d'exemple del que és un Consell de Participació. Volem posar molt en valor aquesta capacitat d'any rere any d'aquest Ajuntament de prendre una decisió en aquest sentit. I segon, també posar en valor el funcionament del, del Consell i la capacitat que ha tingut la Comissió Permanent d'arribar a acords des del rigor a l'hora d'avaluar els diversos projectes. L'import de les ajudes és diferent segons les característiques de cada projecte. La majoria, però, reben entre 15.000 i 20.000 euros i es destinaran a diverses iniciatives a l'Àfrica, l'Amèrica Central i del Sud i l'Àsia. En aquestes zones, les ONG i entitats solidàries hi faran programes de formació, capacitació i inserció laboral, així com construcció i gestió d'infraestructures i programes sanitaris. L'històric líder veïnal de la Maurina, Apolo Jiménez García, rebrà la medalla d'honor de la ciutat de Terrassa. Així ho ha aprovat el ple aquest dijous. L'Ajuntament li concedirà aquesta distinció per la seva important trajectòria com a lluitador incansable per les llibertats i com a membre destacat dels moviments associatius veïnals i de caire social de Terrassa. Des del consistori també se li reconeix el seu permanent compromís a una vida dedicada a la ciutat, al seu barri i a la democràcia. Cal tenir en compte que la vida del senyor Apolo ha estat una vida dedicada a la ciutat, al barri a la democràcia una vida de compromís permanent amb els ciutadans i ciutadanes de Terrassa. Tenint en compte la seva trajectòria com a lluitador per les llibertats i com a membre destacat del moviment associatiu veïnal, compromès amb els interessos col·lectius de Terrassa, un cop aprovada la distinció amb l'acord de la totalitat dels grups municipals, l'Ajuntament iniciarà els tràmits per poder fer l'acte institucional d'entrega de la medalla que molt probablement tindrà lloc després de les vacances d'estiu.